que avui som a Begur aquesta setmana i parlarem del peix de roca, Ja el teniu a punt. Peix de roca, que el tenim a punt i, a més avui el més important, sense pluja, amb un sol radiant, això s'agraeix moltíssim. Peix de roca perquè fa 16 anys que fan unes jornades gastronòmiques de peix de roca, per tant, estem a la zona del peix de roca per excel·lència. Mireu el que acaben de portar ara, que ho plantejarem aquí darrere, on la Montse Folch ja està fent el seu suquet, Mireu quin peix tenim. Fem-ne repàs, Pep. Això és un bé de Déu, Guita. Serrapa Nagal. Aquí tenim el gall de Sant Pere. Gall de Sant Pere. Guita, quins rogers, que a Barcelona en diem molls. Aquí tenim també les escòrpores, els caprojos. Aquí tenim un art imperial. Escolta, amb això, per fer el forn, per fer suquets, per fer-lo, per exemple, amb guisats. És que són fantàstics. Ara bé, has de vigilar perquè n'hi ha algun que és un xic punyetero, I fan molt de mal. Peix de roca, podríem dir directament que peix de roca és igual a cervell, Montse Folch? A veure, és importantíssim tant pel desenvolupament com pel manteniment i la funció cognitiva del cervell. Per tant, importantíssim a totes les edats. Doncs peix de roca des de Begur. Ens veiem d'aquí una estona, Xavi. Molt bé, aneu preparant el suquet. Gràcies. Un suquet de peix de roca. Espartac, com va això? Home, pràcticament pots veure que ja en va agafant color. Estem a la terra del peix de roca. De fet, en fan aquestes jornades gastronòmiques que porten molts i molts anys, però aquest suquet d'on ha sortit concretament? Mira la parada que m'ha fet la Montse i en Pep Noguer. Molt bé, no? Què tenim aquí, Pep? Escolta, això és que és una alegria. Poder tenir això aquí per un cuiner és, bueno... Una festa. No ho explicaria, perquè diria alguna paraula. Mira, escòrpores, llobarros, tords, molles negres, julíbies, varades, escolta, tenim morades, tenim aquí baix, guita, quin dèntol, guita, quina càntera, zara imperial. Aquí també tenim un gall de Sant Pere, amb la seva taca. Oh, boníssim. Tenim aquest pagre. I aquí dalt, guita, quin nero. Te'l trobes al mig del mar i fa poixo, Guita. Aquí tenim panegals, que s'assemblen molt a les rascasses i també a les escorpes, Aquí tenim els rogers i aquest congre, que dona aquell gust. Que tu te'l trobes... Que explicarem una cosa del congre, Ja t'ho explicaria. Ara no. Hi haurà sorpresa, per tant. Tot aquest peix va molt bé pel cervell, Montse. Sí, porta les proteïnes, vitamines, minerals, greixos necessaris per la formació de neurotransmissors que són imprescindibles per totes les funcions cerebrals. En Pep ja apuntava alguna sorpresa. Tenim els seus plats relacionats amb el peix de roca, però mireu aquest bé de Déu que ens el presenta en Narcís Caner, que és d'una fonda d'aquí, de la Font de Caner. De fet, mireu quina presència. Escolta, un arròs de mar i muntanya amb una llagosta pescada aquí a prop, aquí a Begur. El peix de roca a punt. I vosaltres? Anem a publicitat i tornem de seguida. Fins ara mateix. No és fàcil tenir un llobarro a la mà. No. Home, i més com aquest, que aquest és de roca. Aquest no és de piscifactoria, com tots aquests que tenim aquí. I aquesta gelatina, això vol dir que és fresc? Això és acabat de fer. Bona tarda. Sí, bona tarda. 4 generacions de pescador. Tu ja ets pescador jubilat. No sé si els pescadors us jubileu mai. Vols dir que no surts a la mar? Encara hi sortim, a la mar. Sí, tant que sortim. I què has trobat l'última vegada que has pescat? Bueno, palangre amb dèntols, orades, rascassa. Bon palangre, aquesta zona? Sí. Ara has de posar peix fresc, sardina, en el d'això, o després tites, també. Tites? Amb la tita és un cuc, que és molt car, però per les orades és un carmelo, és a dir, s'ho mengen molt bé. Ostres. Llavors, encara que sigui car, si agafes moltes orades, No, ja val la pena, barat, perquè això, amb una que engafis ja paga la pena, ja paga l'esquer, no? I el palangre diu que el rader paga l'esquer i peix per l'amo. Que bo, aprendrem... Mira, sí. I d'allà surt l'aplaudiment. Ho fas molt bé. Aplaudia una, però jo crec que la resta en tenien ganes i no es deixaven anar. A veure, avui podem tenir un problema. És veritat que parlem a Begur del peix de roca, perquè s'estan fent aquestes jornades molt importants. Teniu temps de venir aquí. Hi ha un munt de restaurants, si no m'equivoco, gairebé 17 restaurants que s'apunten a aquestes jornades gastronòmiques que acaben el dia 9 de juny. Podeu venir aquí i tastar aquests plats. Ara bé, jo crec que tindrem un problema. Per què? Perquè si estem parlant d'alguns noms de peixos, ens està veient gent de tot el país, i especialment aquella gent de costa que coneix aquests peixos amb altres noms. Com ho farem, això? Bé, de fet, això és bonic, no?, que es coneguin altres noms de... Però no has pas d'anar gaire lluny, Te'n vas a Palamós i, per exemple, a la rascassa ja li diuen un altre nom. Per exemple, hi ha llocs que li diuen polla, altres llocs li diuen cap roig. El cap roig a Palamós en diuen. A Palamós? Sí, a Barcelona, polla, o a Tarragona, i al Cantàbric en diuen cabratxo. Anem tocant els peixos quan en parleu de segons quin. Sí, Tenim una parada molt ben feta, per cert, gràcies a la peixateria Arnau de Begur.
Això s'ha d'agrair moltíssim que ens hagin deixat aquesta mostra. Però sobretot toquem, perquè si no ens perdrem. Tenim el llobarro, eh? Llobarro. Fixa que el llobarro el coneixem molt, allò de mida ració. Per què? Perquè tu deies molt bé això, aquí tenim una parada, però tu te'n vas moltes vegades a moltes parades, a moltes peixaderies, i el que hi trobes no és això. El que hi trobes són molts peixos de piscifactoria, peixos que ja venen sense la pell, i el que hauríem de fer, i no perdre la cultura, és de tenir aquests peixos. De menjar potser menys peix, però menjar-lo molt més bo. El llobarro, per exemple, aquesta mida tan espectacular. Escolta, això fet al forn és una delícia, és una carn dura. Si una cosa caracteritza aquests peixos de roca és, primer, que tenen la carn dura. Per tant, és una carn que admet, per una banda, el forn, ja veurem quins, més bé, i per altres admet molt bé la cassola. Per tant, el suc, el fumet, el suquet. Per això, els peixos de roca, la gran majoria s'utilitzen per fer suquets de peix. I aquí podríem començar amb tot aquest reguitzell. Per exemple, digues. No, i a més, trobo que és molt nutritiva, porta molt poc greix i porta proteïnes que es diu d'alt valor biològic, que són importantíssimes per les funcions cerebrals que comentàvem. I porta una cosa que és interessantíssima, i després en parlarem una mica més, porta triptòfan. El triptòfan regula tant la temperatura del cos com l'estat d'ànim, que és molt important, la son, la gana, i per tant moltes vegades menjar peix per les dietes d'aprimament és interessant perquè porta poques calories, poc greix i també perquè ajuda a treure una mica la gana. De peix de roca en trobem a tota la costa. Aquí tenim aquestes jornades de peix de roca, però en trobem arreu de territori. Això és veritat? Sí. És que ara estic pensant en un pescador de Lloret, que és en Joaquim Creus, que em deia, parlareu de peix de roca, jo n'he pescat molt a la meva vida, davant de la meva costa. Allà tenen la tirada de l'art, famosíssima, i nosaltres quan érem a Lloret la vam fer, arrossegant aquelles xarxes que vam treure un munt de peix, veníem d'un temporal important i aquell dia ens va permetre pescar moltíssim peix i allà sortia peix de roca. Qualsevol peix és de roca si menja amb una roca? Ja sé que la pregunta és tonta. No, hi ha peix, per exemple, el llobarro, inclús diuen que el peix de mola és peix blau, mentida, perquè si el peix de mola, és dir, el llobarro, si li poséssim una categoria, per exemple, de l'1 al 10, tenia una categoria de 1 i 2. Per exemple, el peix blau, la sardina o l'anxova, té un 10, perquè és el que porta més greix. Més greix, no? Val. Però el llobarro mateix és un peix que és de roca i de sorra, inclús hasta de riu. És que penso una cosa, per exemple, si aquest llobarro va a la desembocadura d'un riu, si aquell riu està net, cap problema, però el gust ja li canvia, perquè també el que menja és diferent. Per exemple, de rogers o molls... On te'ls tinc, els rogers i els molls, allà baix? Veus que macos? Aquests n'hi ha dues varietats. Hi ha el mulus sarmulentus i el mulus barbatus. Un és de roca, que és aquest que tenim aquí, i en canvi l'altre és de fang i fa el cap una mica més, diguem-ne, així en forma no tant de punxegut, i el gust és molt diferent. Peix de roca també, una bona manera de definir-ho, és aquell peix que té un cap gros i poca carn. Bé, depèn de quins, Fixa't una cosa, és important. Mira aquesta rascassa. On te tinc la rascassa? Aquesta d'aquí. No la toquis perquè aquestes fan mal, Aquesta és de les punyeteres. Aquestes punxes, ja veuràs, ara és quan ho ensenyes, però això... Et fumo una punxada i el dit et queda que se'n recorda... Però això torradet tu pots menjar i porta molt calci, diguem-ho. Clar. Menjar l'espina, sisplau. I, per exemple, el rap, també l'os del rap, que molts el deixem, mastegar-lo. Fer-lo fregidet mastegar-lo, o mastegar-lo, o fer-lo fregidet. Aquesta espina es pot menjar perfectament. Fixeu-vos aquesta rascassa. Si haguéssim de pesar aquesta rascassa, la meitat del pes és del cap. Per tant, és ideal per fer amb fumet, per fer un fumet. Quan diem fumet, què diem, que després en parlem? Fer un caldo, fer un brou de peix, Llavors, fixa't quin cap té aquesta rascassa. I una cosa important, aquí tenim el penegal. Abans d'anar al penegal, és que la rascassa jo no la coneixeria amb aquest nom. Clar, tu la coneixeries com per escòrpora. Escòrpora, exacte. O per escorpa, perquè hi ha llocs que confonen aquesta escòrpora d'aquí, la confonen amb aquesta d'aquí, o el cap roig. Si agafem un manual, per exemple, dels peixos de tota la costa catalana, aquests dos, a molts llocs, s'intercanvien els noms. I això també és maco. És a dir, si parlem aquí, amb en Florian dirà, no, això és una escòrpora. Ens en anem a 3 pobles més grans i dirà, no, tu mai en diries que això és una escòrpora? No, mai. Perquè l'escòrpora, inclús aquesta és marró i vermella, perquè depèn del fons allà on està per camuflar-se, no? El fons marca el color. Sí, marca el color, sí. Però una escòrpora no pot passar d'1 quilo. No passa de quilo. L'escòrpora més grossa pot fer 1 quilo. En canvi, això hasta se n'han agafat de 5 quilos de rascassa. Per tant, rascassa
quan Quan és més grossa, més... Sí. I el que dèiem una cosa important, veus, per exemple, el Penegal, hi ha molta gent que el Penegal, si tu te'l mires de costat, es podria fins i tot confondre amb una rascassa o una escòrpora. Pel color ja et diu alguna cosa, però per l'altre també, si mirem el cap, i és que aquests peixos de roca te'ls has de mirar de cara a cara. Uita quin cap. Tu l'agafes i dius, carai, és més estret el cap aquest que la rascassa, per tant, ja saps que això és un Penegal. La carn és fantàstica, igual que la rascassa. Un suquet d'aquests és... anava a dir una paraula que no es pot dir per aquestes... Florian, bé? Sí, molt bé. El Penegal, encara que et punxes, no et fa cap mal. És a dir, en canvi, això fa molt de dolor. Que jo en diria escòrpora, que tu en dius rascassa, doncs fa molt de dolor, com deia. Jo, si me deixeu explicar una anècdota del llobarro... Només faltaria què li passa al llobarro. Sí, no, el llobarro també se'n diu llop de mar, perquè, una anècdota del meu pare, nosaltres quan anàvem a pescar llobarros fèiem el suquet, no? Doncs a l'estripar-lo hi va trobar 2 carpes a dins. No feia ni 2 hores que havia sortit de dins del riu. Del Ter fins a Sarriera hi ha almenys 4 quilòmetres. I feia 2 hores. Vull dir que ell mateix l'ha anomenat, entren al riu i surten, no? Escolta, Florian, a veure, què tenia apuntat aquí? Tu vas trobar un mero de 22 quilos. Sí. I tonyines de 300 quilos. 300 quilos, sí. 2 tonyines de 300 quilos. I quan et trobes això, què és? Com si t'hagués tocat la primitiva? No, fa il·lusió perquè és una pesca que no es fa gaire sovint i fa il·lusió perquè és un peix... Bueno, és que quan el vam clavar hem d'apartar-nos perquè la corda, perquè pescàvem amb cable i amb corda, no? Però la corda t'has d'apartar, que és com aquells, els magrebins, que fan allò... Sí, amb la serp, no? La serp. Que es va animant i va pujant. Sí, doncs la corda, quan surt de la barca, si t'agafés, se n'emportaria cap a fons, perquè la tonyina, quan se sent ferida, va de dret al fondo i embesteix al fondo i queda tontada. I tu vas recuperant, però t'has de posar guants, i vas recuperant. Quan és a la meitat que es torna a revifar, torna a enganxar i cap a fondo, altra vegada, fins a la segona vegada. I després, quan puja, que veus aquell blancall que va rodant i va vinguent. Bueno, és impressionant una tonyina de 300 quilos, Florian, és que el que estava mirant és també la Montse, que la tinc poc revifada i m'agradaria fer-la revifar aquí al mig de la plaça. Feu-me un favor, entre vosaltres dos. Ara us demano que us tanquin el micro i pacteu les explicacions dels peixos que ens queden per parlar. Sí? Feu aquest pacte? Montse, passa aquí davant, sisplau. Perquè això del cervell... Mira, que ens posarà el cartell al mig, en Jordi. Moltíssimes gràcies, Jordi. Això del cervell i el peix de roca crec que és interessant entrar-hi una mica més de profunditat. Sí, és considerat peix blanc. El que passa és que porta una mica més de greix que el peix blanc, que és considerat menys del 3% de greix. Està entre un 3 i un 5%, això que comentàvem abans, no? Llavors porta proteïnes, hem dit, del valor biològic, entre elles hi ha l'aminoàcid triptòfan, que va molt bé per l'estat d'ànim, porta també moltes vitamines, tant hidrosolubles com liposolubles, sobretot la vitamina B, que és bona per al sistema nerviós, i la vitamina D també. Llavors anirem veient. Per tant, és important pel desenvolupament i creixement del cervell, tant en el fetus quan el nen ha nascut, és important prendre el peix, sigui blau, sigui blanc. Blanc també porta aquests greixos insaturats que van molt bé per la formació, en aquest cas, del cervell. Millora l'estat d'ànim per l'aport d'aquest aminoàcid del triptòfan. Millora l'estat d'ànim. Sí, el triptòfan és un aminoàcid que fa formar un neurotransmissor que és la serotonina, i aquesta és la que regula l'estat d'ànim. Per tant, mira, menjar peixet ens fa millorar l'ànim. Augmenta la memòria perquè les connexions cerebrals, evidentment, es fan millor. Per tant, peix potser es recomana més prendre'l al migdia per mantenir la ment oberta durant tota la resta de la tarda. Seria una recomanació bona. Els més petits per estudiar, peix de roca. Exacte, peix de roca. Rapidesa mental i cerebral, que comentàvem amb la proteïna. Evidentment, el principal aport nutricional del cervell és la glucosa, el sucre. Aquesta ja la portem també amb les fruites, les verdures, els cereals, els llegums. I tota la resta de nutrients ho podem aportar amb el peix de roca. Millora la capacitat de comunicació, diguem-ne, que perquè les connexions cerebrals... Tu creus? Sí, clar. Si tu vols, d'alguna manera, ser més ràpid i més àgil mentalment, has de menjar proteïna del valor biològic. Aquesta proteïna té l'avantatge que, a més, porta l'omega 3, que va molt bé per totes les connexions cerebrals es facin de manera òptima.
Hem dit de les vitamines, la vitamina D, la vitamina B, que són importantíssimes, i a veure, ens queda alguna cosa a nivell de nutrients, serien els principals. Molt bé. Aplaudiment Poques per la calories, Flor, que m'ha agradat poques molt. Clar, calories això ho sabem, per la gent això ho que sabem, s'ha de això no hem primar. patir. Gràcies, Jordi. El retirem, anem aquí darrere, perquè durant tota aquesta estona han anat pactant i pactant, i de fons se m'acostava també Narcís, que Narcís, no t'espantis, pots venir cap aquí i afegir-te a la conversa. Narcís és de la Font de Caner, Montse, aquí. Una pregunta, suposo que m'heu fet la feina. Ara amb tu parlarem, Narcís, de plats, que ens has cuinat, un que té una pinta que els espectadors l'han vist abans, que és impressionant. Ara veurem què heu pactat vosaltres per explicar-me. Bé, però si jo us dic, el millor peix de tots els que tenim aquí per fregir... Clar, per mi, Sí. les julíbies, que són aquestes petitones que veus aquí baix, que aquestes ben fregidetes et pots menjar l'espina i tot. I a més, la Montse Folk, això ens hi va de meravella aquí, Val, jo les podria conèixer aquestes com a senyoretes? Sí, No. bueno, en diuen donzelles, també. Donzelles, senyoretes, Senyoretes, donzelles, julibies, guiules. guiules també, és veritat, Sí, guiules a són. Lloret i a Blanes en diuen guiules. Quin, per fregir, també t'apuntaries al que deia en Pep? A Palafrugell en diuen peix fregit i jorioles a la brasa. Ai, jorioles a la brasa. A la brasa. A la brasa. Amb oli d'oliva, ja que hi som. tant, I que tant. sigui bo, i que sigui de Verge l'Empordà. extra. I que sigui de l'Empordà. El millor per fer suquet de tots aquests? Ai, Santa Llúcia. Anem allà davant? Per tu el Mero. El mero, perquè diu de la mar el mero i de tierra el carnero. Mira, I el millor per fer al forn, Pep? Ostres, tu, a mi els art imperial. Clar, tot i que si em deixes dir també per fer suquet, la molla negra, que és un d'aquells peixos baratos, suquet, i per fer el forn, els art imperial. Però tots aquests que tens aquí baix, la cantra, el dèntol, el Sant Pere, et fa un forn fantàstic. El gall de Sant Pere, que alguna vegada amb la Carme Ruscalleda n'havíem parlat. És una d'aquestes joies boníssimes i que ella, i estic totalment d'acord, deia que poc coneguda, també. tant. I mira- L'acostumem a cuinar molt poc. Oh, i tant. I el gall de Sant Pere té un fetge, que jo no sé aquí si el Narcís Caner estarà d'acord amb mi, té un fetge que el poses amb aigua freda i gel 2 minuts o 3. El treus, les seques i a la planxa, escolta, oli amb un llum, és una delícia pel paladar i, a més, segur que la Montse Folk està aquí contentíssima. M'arriba Vitamina per D, l'orellera, important. m'expliquen que hi ha comentaris, per exemple, al Facebook del programa, que pregunten per tots aquests virus que de vegades ens anuncien que hi ha al peix. El peix de roca s'ha de congelar, no s'ha de congelar? Clar, aquí, des de la cuina, des de la pesca, suposo que estaran totalment en contra o no? De seguida m'ho dieu, productora. Clar, a nivell sanitari, la recomanació és que es congeli per l'anisakis, per el possible perill de l'anisakis. En tot cas, les dones embarassades, que són les que tenen més risc d'aquest animal, diguem-ne, de l'anisakis, d'aquest cuc, Sí. doncs que no prenguin peix cru. A nivell legal seria això. Cru, clar. Exacte. Si es congela ja no passa Perquè hi ha res molta amb gent- l'anisakis, Hi ha molta gent que ara entendrà que aquells de la tele que han dit que el peix s'ha de congelar. No, quan te'l vols menjar cru, ens han recomanat que el congelem. Ara, si fem un suquet, si fem un guisat, no. Que estigui cuinat, si ja està Clar, cuinat, no. Clar, és a dir, si passa dels 60 i escaig graus, l'anisakis, pobret, tururut, ja no hi és. Hi ha una trampa amb el congelar. És a dir, si tu, per exemple, una orada mateixa, tu les cates, les tripes, però no l'has d'esbandir. És a dir, fregar-la una mica amb un paper de cuina i congelar-la. És a dir, en el moment que tu les bandeixes, la desangres. Al desangrar-la queda insípida. Ja. És a dir, Narcís, Bueno, es pot rentar també amb aigua de mar, també. que és rentat un, amb aigua de mar. és un ingredient que no tenim massa en compte. I el tenim aquí. Bé, de fet, sí que la tenim allà, Ara us Voleu l'ensenyarem. anar a treballar? Sí, home, una miqueta, anem a treballar. Anem a la cuina, perquè, Pep, Escolta, em deixes col·loca't posar el aquí. davantal o no? Posa't el davantal, Sí? i tant, només faltaria. Però jo he presentat, Narcís, però l'hem de presentar molt Home. millor i tu tens l'explicació perfecta. Mira, dir Narcís Caner Passa cap aquí. Sí. i dir Joan Roca del Endavant. celler de Can Roca, clar, és que tu no saps qui tens al costat, Al costat hi tens un fenòmeno. Farà posar vermell, ara. No, clar. Ja està bé, ja està bé. Té els colors. Mira, els pares d'aquesta criatura Sí? són en Joan Roca del celler de Can Roca i en Narcís Caner de la Font de Caner d'aquí Begur. Professors Amb meus. llarga trajectòria. 1942 va obrir? 42 era, més o menys? 42, sí, va començar l'àvia. Ja tenim la quarta generació en marxa. Molt bé, molt bé. En marxa la teniu. Clar, Sí. professors meus, a l'Escola d'Hostaleria de Girona, i pares, com et deia, d'aquesta criatura. Què és aquesta criatura? És el Roner. Roca Caner. Ah, sí, Roca Caner, combinació de Roner. Per allà,
tu m'ho hauràs de dir, clar, tu això no ho sabies, que jo te la portava avui, però m'ho hauràs de dir una miqueta. Però per allà al voltant de finals dels 80, principis dels 90, aquest senyor i en Joan Roca van conceptualitzar aquest aparell que van trobar en un laboratori. Aquest aparell molt semblant, el que feien era fer cultius al laboratori. I varen dir, escolta'm, si nosaltres estem coent els forns a diferents temperatures, per què no podem coure per sota dels 100 graus? I a més, per què no podem coure amb una exactitud de la temperatura? Per tant, jo, per exemple, avui aquí et porto un pit de colomí, et porto, per exemple, també uns talls de peix, en aquest cas és bacallà, i els poso a coure. A quina temperatura? Jo no sé si es veurà, però jo he posat que es coés al voltant dels 63 graus. Clar, veus? Aquí diu... Vols dir que ho diu? Sí, diu 50, ara. Se'ns està escalfant. El bacallà el coem a 50 graus. Ara, Narcís, ens hauries d'explicar per què vau idear, per què vau conceptualitzar això amb en Joan. Bueno, era una miqueta tornar a la cuina de l'àvia, no? O sigui, coure, el que l'àvia deixava, potser el rostit, al costat del fogó, amb les brases que es anava coent molt a poc, i potser el tenia 5 o 6 hores. Nosaltres ara fem un rostit de pagès amb 4 horetes i mitja, i et queda el pollastre que es desfà, no? I a més important, i aquí la doctora Folk, jo crec que ha d'estar més contenta que unes Pasques. Nosaltres coem envasat al buit. Val a dir que aquest plàstic és un plàstic alimentari i que aguanta la temperatura. Què fem? Al coure envasat al buit no hi ha evaporació d'aromes, no hi ha evaporació de gustos, i el coure a baixa temperatura... No, i a més no hi ha evaporació de l'aigua, per tant, les vitamines que necessiten aigua per poder viure, que són les hidrosolubles, per exemple, la vitamina B, es manté molt millor. I, Narcís, veig que ets un fan indiscutible de l'aigua de mar, eh? Sí, l'aigua de mar és un bé que el tenim una miqueta molt oblidat. Sí. Diuen que és el que més s'assembla a la sang, eh? Home, clar, per exemple, el plasma, això per la banda de la salut, la doctora Folk ens podria explicar mil i una. Però per la banda del coure també, per exemple, obrir unes cloïsses. Tu agafes una olla amb aigua de mar, les poses allà, en 10-15 segons aquelles cloïsses estan gairebé a punt per ser obertes i no han perdut gust, perquè l'aigua de mar, com que té sal, el que ha fet és concentrar, no se'n va el gust cap a l'aigua. En aquest cas no fem un brou, mai farem un brou amb l'aigua de mar, farem un guisat, això sí, però el brou el que volem és que el peix, aquest peix que tenim aquí, ens doni gust. Ens hi posem, entrem als fogons. Narcís, què anaves a dir? Anaves a dir alguna cosa? No, ho està explicant molt bé. Ho explica bé, en Pep. És que, escolta, tinguem professors bons, què vols? Prepareu-vos aquí, tots tres, un moment, Pep, no te m'embalis, que ara vaig a fer una cosa que em pot sortir bé, em pot sortir malament. Són coses d'aquelles del directe, que un senyor abans de començar m'ha dit una cosa, i jo li he dit, si tinc temps, ho diré en directe. Ara comença a ploure més del compte. Tenim el núvol just aquí sobre. Però vaig a cridar aquest senyor i que m'expliqui realment el que volia. Senyor, sisplau, que no sé com es diu, Vingui. Bueno, que és per seguir-lo. Molt bé. A veure, vostè, perdoni, vostè què m'ha explicat abans de començar? Aviam si tenia l'oportunitat de saludar a vostè, bueno, ja l'he saludat. Sí, això ja ho hem fet. I a la doctora Pol. Per què vol conèixer la doctora Folk? Perquè és un plaer, perquè jo cada dilluns ja començo a veure amb tots els puestos de Llambany, i després el dimarts amb ell, ahir amb en Màrius, i vaig seguir. Això és el que fem. I cada setmana, des de fa 5 anys... I salut, i per molts anys els puguem veure i saludar-lo, i visc amb avui, visc... Encara s'emocionaria. Sí. Escolti'm una cosa, la seva il·lusió és conèixer la doctora Folk? Sí. Doncs presentats queden. La conec pel d'allò... Per la tele, i ara li pot fer 2 petons. Endavant. Encantada. Escolta'm, si aquest era el desig... Ja em veurà, per favor, que jo vinc, Gràcies. Pot tornar al seu lloc. Veus? Escolta, si això li fa il·lusió, ja ho tens fet. A mi també em fa il·lusió conèixer la doctora Folk, Oh, esclar, tothom. Escolta, ens en sortirem, No, gràcies de debò per continuar aquí, malgrat la pluja que cau. Ara ja les gotes comencen a ser contundents, però tenim tantes ganes de cuinar que, escolta'm, ho anem a fer. Mira, aquí tenim 3 coses, bé, 2 i una que t'ensenyo que els ingredients. Per una banda tenim el fumet de peix. El fumet de peix el fem amb la morralla i amb ceba, porro, pastanaga, una mica de tomata, el fem bullir 20-25 minutets i el tenim a punt. Per altra banda, jo avui us he fet un guisadet molt senzill de, podríem dir gairebé una mica de mar i de terra endins. Mentre tu vas fent l'explicació, a poc, m'encanta, perquè això és pur directe.
Alerta, senyora, perquè ara entrarem a poc una carpa que ningú es faci mal. No estem parlant de peix, és aquesta carpa que s'ha d'anar entrant a poc per tal que no ens mullem. Però bueno, això anem bé, A poc, eh? Mira, és que no hi ha res com tenir un equip en aquesta vida. Clar, és fantàstic, això. L'aplaudiment per la gent que ens ajuda a posar aquesta carpa. Gràcies, perfecte, fantàstic. La podeu baixar i nosaltres podem continuar. Doncs mira, hem fet uns fideus, un plat molt barat, a partir del fumet de peix, i aquí hi hem posat també, per què no, unes miquetes d'algues, que són bones. Hem fet un suquet, un guisadet de fideus amb fesols. Podríem fer fideus i arròs, podríem fer també, com et deia, qualsevol tipus, o, per exemple, afegir-hi algun d'aquests peixos. I aquí tenim tot un reguitzell de peixos que aquí us hem posat la versió petiteta per fer un suquet. I és que per fer un suquet es necessiten 4 persones. Aquí som 5, per tant ja anem bé. Ui, això és molt divertit, això que vas explicar ara. Escolta, el Montse. Primer necessitem un bon pescador perquè ens pesqui una bona colla de peixos. Amb en Florian això ho tenim assegurat. Amb un suquet, quan més peix, millor. Ha de ser peix de roca. Una cosa, aquest d'aquí és per fer el suquet, per fer un suquet peix gros. A part necessitem una cassola catalana i reivindiquem la cassola catalana perquè a part de Catalunya i de la zona de Mallorca i Menorca no es coneix, I la de Terrissa també. S'ha de reivindicar molt més, per favor. Sí. Per cert, Florian, ahir parlàvem que ens van portar una cassola de Terrissa que tenia 2.000 anys i servia o havia servit per pescadors que fondejaven aquí davant de Begur, que van menjar el que havien de menjar, suposo que un bon suquet, no? I tant, o un bon fumet, i després allò va quedar enterrat al mar. 2.000 anys després es recupera i se sap que, vaja, això era tradició fa tant i tant de temps enrere. I pensa tu que la cassola catalana, sigui de ferro colat, sigui de terrissa, aguanta molt l'escalfor. Tenim un bon pescador. Necessitem una persona generosa per l'oli, perquè en un suquet hi ha d'anar-hi oli, un dit d'oli. Avui posem-hi l'oli de les 10 peix catalanes, estem a l'Empordà, doncs oli d'oliva de l'Empordà. Que és molt bo, tu. Exacte. Necessitem un garrepa. El garrepa que porta l'aigua. L'aigua, Per què? Perquè quan menys aigua, més gust tindrà la part del peix i també les patates. I necessitem una altra persona, un boig. I el boig el necessitem pel foc, perquè el suquet ha de bullir a tota llet. I una cosa important, no ens la deixem, la patata ha de ser vella. Aquesta patata d'aquí no ho és gaire vella. Aquesta és una patata jove, aquesta una patata vella. Exacte. La patata vella i l'hem d'esqueixar. Hi ha molta gent que això ja ho sap, però què vol dir esqueixar? No hem de fer així. No, el que hem de fer és fer un petit tall i arrencar-la. És veritat. El que fem així és aconseguir que el midó en l'ebullició se'n vagi cap al suquet. Molt bon consell, I ens lliga el suquet i, sobretot, amb l'oli que tenim aquí, verge extra d'oliva, amb l'aigua que se'ns ha tornat un bon brou, són aquells suquets que dius, ja no sé si és més bo la patata o el peix. Digue'm com noto en alguns el tema patata vella o patata jove. Bueno, això li has de mirar la cara, No, ja. La patata vella ha de ser arrugada. Perfecte. Fixa't que Però el gust que ens hi donarà, em refereixo, molt fàcil. Mira, una patata nova et donarà molt poc gust. Una patata vella et dona molt de gust. Per què? Perquè la patata nova ja té aigua. Per tant, no admet aigua, no xupa. En canvi, la patata vella, com que és arrugada, agafa el gust de l'aigua. Per tant, si l'aigua té bon gust, aquelles patates... Saps que allò que dèiem que les àvies diuen aquest suquet m'agrada més la patata que el peix? És perquè és patata vella. I si a sobre, ja que fem territori, s'ha de dir, fer país, si és patata de Prades, sisplau, escolta, patata de Prades. Patata d'alçada. Estàs d'acord? Patata de Prades, boníssima. Absorbeix més el brou del suquet. I a més, al ser de tanta alçada i és un clima sec, doncs escolta, fantàstic. Hauríem de dir una cosa dels suquets. Digue'm. Hauríem de dir que hi ha tants suquets com famílies a vegades hi ha o com indrets hi ha. Avui hem portat els elements bàsics d'un suquet de pescadors. Per una banda tenim els alls, que normalment els posem sencers. Per altra banda tenim la tomata, que en aquest cas la posem ratllada, una tomata de penjar, molt poqueta tomata. Per exemple, per 4 persones, 7 o 8 alls i un parell de tomates. L'oli, ja l'hem dit, un bon dit. Hi ha gent que hi posa alguna rodella de pebrot verd, que això també és important, donar una miqueta de gust. Jo no sé, per exemple, si en Florian n'hi posa pebrot verd. No, mai. En canvi, te'n vas cap a la zona de l'Alt Empordà, que el tenim aquí al costat, i ja hi posen aquelles dues rodelles de pebrot verd. Hi ha llocs que no, I després, com deia, l'aigua que posem amb tot el peix, sobretot. Important,
el peix que sigui ben fresc, ben escatat, i tal com deia en Narcís, si aquest suquet el fem arran de mar, li podem passar la mateixa aigua del mar, que això no li treu cap mena de gust. Florian, ho trobes tot bé, el que ens explica en Pep? Falta una cosa, el julivert. Veus? El julivert. El julivert. Julivert, per què te l'has deixat, Pep? Bueno, perquè a casa no hi posem de julivert i en Florian sí. Val. Però el julivert al final, no? No, quan poso la tomata. Quan hi poseu la tomata. Sí, i aquí en diem peix en trumfos, Peix en trumfos? Sí. Clar. Escolta, i una miqueta d'aioli negat poseu vosaltres o no? A sobre es pot posar. Una miqueta de... Aioli negat. S'agafen 4 alls, es xafen amb el mà de morter, quan estan ben aixafats, una mica d'oli d'oliva, però no es fa un aioli, tal qual, es nega. I aquest és el que a vegades es posa una cullerada per aquí. Perquè la Montse està prenent un munt, És que clar, és que tenim mestres Escolta, però tu... Sí, jo podria dir alguna de cuina. Podria dir alguna de cuina. Jo, a l'estiu, principalment, els sofregits a l'estiu és un menjar que és fort més aviat per l'hivern. Però a l'estiu, per exemple, nosaltres fem el peix que en diem tot en cru. És a dir, posar una mica d'oli, una mica de ceba, quan la ceba està esmorteïda, i posem una mica de tomata i el peix i cobert d'aigua. També veus? Això se'n diu peix en trumfos, tot en cru. Narcís. No, nosaltres per acabar de rematar fem una picada. Sí? Amb ametlla, pa... Sí, una bona picada. All i julivert. I el fetge del peix que hi posis. Això mateix. Fixa't que aquí som 3 i tots 3 ho fem igual. Per tant, això és la llei del més fort o la llei del que fa el suquet. Aquí acaba de parlar de la bullinada en Florian, que hi posa ceba. Aquí no n'hi veus gens de ceba. Això és el bonic d'aquesta cuina catalana, que hi ha tants indrets i es fan les coses, diguem-ne, tan diferents a vegades, però que acabes allà mateix, tots entaulats. Això és fantàstic. Què més tenim aquí? Què repassem més? Bé, aquí hem repassat el fideus, el de llossis. Jo aquí avui us he posat aquesta miqueta d'alga que m'agrada molt perquè sempre ens dona aquell gust. Si una cosa em van ensenyar professors com en Joan Roca, en Narcís Caner o en Salvador Brugués, era que la cuina havia de tenir sabor, havia de tenir sensació, havia de tenir, sobretot, una cosa important, que és no perdre mai la sintonia de la terra. Això ens ho deies molt, Narcís? Sí. Escolta, jo me'n recordo que un any que va i ens porta una coseta i ens diu tasteu això. I, caram, què és això? Una herba amb vinagre. Era fonoll marí. Jo no en havia vist mai, no havia estat mai a Begur. Fonoll marí. Clar. I avui ens en porta una altra. Perdó, no era una alga. No. Fonoll marí. Que neix a costat. Però no és la varietat de fonoll que hi ha a l'interior, és la varietat de fonoll que hi ha arran de mar. La meva mare em feia, la mare feia. Em confitava. Inclús encara vaig estar fa un parell d'anys a Menorca i en les amanides t'hi posaven fonoll marí confitat. És una base per una vinagreta. Com els pagesos, si els sobraven pastanagues i bròquil, ho confitaven, doncs els pescadors menjaven. Feien el fonoll marí. I el seu plat ens hi ha posat per allò, per fer maco, una altra planta que és ara de la primavera, la salicòrnia, que és fantàstica, la salicòrnia. Una planta que viu només amb aigua de mar i pot separar la sal de l'aigua. Tu te la menges i, escolta, és ben salada aquesta herba. Home, quantes més herbes i quants més condiments hi posem, més equilibrat i variat serà, sobretot a nivell del plat de minerals. A més, la salicòrnia és com un espàrrec. Si em deixes, em vaig a buscar una miqueta d'allà. Em deixes? Anem allà. De fet, anem en aquesta zona, perquè ara el que volem parlar és d'aquest plat que ens ha preparat en Narcís. Digues, ara ens ha quedat just el pal aquí. Pere, ho tirem una miqueta avall, sí? Ara tirarem, clar, estem treballant sota la pluja, què vols que et digui? I a més té gust com d'espàrrec, Sí. Tingues en compte que hi ha només amb salicòrnia i manglar pot viure una població, fer-se les cases, menjar pels animals, menjar per ells. Sí. I sí, hi ha llocs que han inundat el desert amb aigua de mar i el tu veus al cap de 4, 5 o 6 anys i és un jardí. Escolta, això és una delícia. Està bé, estem aprenent moltes coses i m'agrada. Salicòrnia i ho poses ara a la primavera, fas una amanideta i poses això. Fot-li una mossegada, ja ho veuràs. A veure, però vols dir que ho ha de provar ara? No, i tant que sí. És que té un gust molt autèntic. Té gust d'aigua de mar. A proves, que t'ho hagi fet tastar? Molt bé. És en cruix, això, Narcís, què ens has preparat? Va. Bueno, hem preparat un arròs a la cassola, com feia l'àvia, Sí. Ja que estem amb la setmana del peix de roca, ho hem fet amb peix i marís de roca.
perquè el marisc el tenim una miqueta oblidat de roca, però també n'hi ha. Llavors, és una base d'un bon brou, amb els caps i amb el peix de roca també hi hem sofregit uns crancs, per donar una mica més de gust en aquest brou. El cranc, crec, Narcís, que no n'hem parlat en tota aquesta connexió, com també que forma part de la família del peix de roca i és un dels elements imprescindibles, igual que les galeres, i ja miro al sud del país, ara estic pensant en Cambrils i tantes altres poblacions que la tenen com a producte de referència. Sí, a veure, el cranc també es troba en l'arròs, no només per donar el brou, sinó com si posessis una gamba com a ingredient. És que tu vas a l'estiu, per exemple, per allà a les Pedres i te trobes els crancs que van corrent per allà. Home, clar. I te'ls pots menjar directe, Clar. Hem fet un mar i muntanya, llavors hem agafat peix i marisc de roca. En aquest moment hi ha corball i què hi he posat més? I tens aquesta llagostota tan maca. Hem trobat una llagosta i una cabra aquest dematí, que també els hi hem posades, i llavors, les cloïsses, el pollastre, la salsitxa... Mar i muntanya. I l'arròs d'aquí de Pals. El que passa encara ho fem amb arròs rodó, Arròs de gra rodó. Rodó, que és el que absorbeix més el gust del brou. És que pensa que aquí a 20 quilòmetres hi tens Pals, que si alguna cosa saben a Pals és d'arròs com la zona del Delta de l'Ebre. Per tant, tens aquell arròs de gra rodó que en parlàvem la setmana passada a Sant Boi del Lluçanès, doncs aquí l'arròs de gra rodó. El que passa és més complicat a l'hora de coure'l i l'hora de... S'ha d'anar molt en compte. Florian, què dius? Què marques? Les cabres? Aquí se n'ha perdut la mena. Abans n'hi havia, però moltíssimes. Ara totes venen del Cantàbric. Aquí ja no s'engafen. I aquí al Mediterrani se n'han perdut. S'engafaven moltes i moltes. Florian, Narcís, Pep Noguer, Montse Folk, ara es tractaria com si fóssim d'una comitiva imperial, diguéssim. Tenim el cobert i ara si anem direcció cap allà, tot es mou, fixa-t'hi, pam, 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 ens cobreixen i podrem parlar perfectament d'aquesta taula. Déu-n'hi-do, ens agrada, som un programa d'exteriors i que plogui no passa res. Per tant, mira, veus, el públic també ens va acompanyant amb el seu silenci. Si estem en aquest apartat és per parlar del triquini de la Folk. Feu dieta? Sou de dieta vosaltres? No, que va. No, Florian diu no, Narcís tampoc. En faig dues. Sí, això no s'ho creu ningú, Pep. En faig dues perquè amb una no m'atipo, Folk. Home, és que... A veure, aquest fer dieta hem repetit diverses vegades que no vol dir menjar poc, vol dir menjar bé, dieta saludable. No, tampoc és menjar molt poc. Doncs escolta, tot a punt per fer el repàs del triquini de la Folk. Bueno, això serveix una per cuidar-nos i l'altra... Estàs com patrocinada amb aquest segell triquini de la Folk. Per on comencem, doctora? Comencem per la papaya. A veure, la papaya porta molta quantitat d'enzims i, a més, si la prenem fermentada, que la podem prendre en forma de càpsules, en forma de sobrets, augmenta la seva capacitat de millorar les defenses. Per tant, per donar energia i per millorar les defenses quan ens sentim en períodes d'estrès, cansament, seria molt important la papaya crua, evidentment, però fermentada, potenciada amb el seu efecte. També tenim sucs de papaya, molt bona com antioxidants, vitamina A per la pell, per preparar-la de cara a l'estiu i... Oi que va bé per digerir, per la digestió? Porta molts enzims digestius, la papaya i la pinya són els que més porten, i porta la papaïna, que és aquest enzim que millora la digestió, sobretot de les proteïnes. Tu ja ho havies notat, això? Jo ja veia jo com menjava papaya, la digestió meva era més bona. Ja t'estaves aprimant, quasi. I aquí tenim les prunes per anar bé al bany, per tant les podem prendre o bé soles, ben mastegades, perquè aquí, diguem-ne que el sucre està concentrat, per tant, 3 o 4 prunes que les podem prendre o bé al vespre o bé al matí, quan ens llevem, ben mastegades, aporten molta quantitat de nutrients i aquest sucre, diguem-ne, que ens ajuda a mantenir-te en bon estat tot el matí. Les podem posar amb aigua a la nit, a l'endemà ens les podem prendre i serveix també per ajudar a anar al bany, no? Aquesta aigua la podem aprofitar, doncs mira, per fer algun brou que segur que tu te l'imaginaries fantàstic. Home, a mi, per exemple, les prunes, clar, ara em diràs, clar, tu és que ja hi poses allò, la pruna, li treus el pinyol, li poses una ametlla dintre, la passes per la paella una miqueta que s'escalfi... A veure, estem parlant d'anar al bany, A veure, Pep, ens hauríem d'entendre, estem fent com una mena de dieta de salut i tal, perquè és que si no... Sí, mira, si vols... Perfecte.
Si vols, Li podem posar- acabaré dient el que vas fer l'altre dia. Menjar-te un fuet sencer, Narcís. Es va menjar un fuet sencer. I després em diu, Clar, quan acabem el exacte. programa, cada dia em diu, Sí, et demana Folc, hem de consells. començar primer, hem de començar la dieta, Ja ho aquesta setmana la demà. començarem. Que no et distreguis, sisplau. Ara prou, Pep. I després tenim el te verd com a antioxidant, com a refrescant, que el podem prendre amb glaçons i, per tant, seria molt més refrescant. Recordar que per l'estiu ens va molt bé per passar la set, si el prenem calent, i si no, fresquet li podem posar una mica de llimona que aporta més minerals i ens va bé també per millorar tot el que sigui la vitamina C, la pell, etc. Per tant, 3 productes molt bons de cara a l'estiu per salut i també per trobar-nos més guapos. Papaya, prunes i el te verd. Abans d'acabar i de tornar a la connexió al plató, m'agradaria veure o que veiéssiu, us fixéssiu en aquesta taula, i això és un reconeixement a la feina ben feta. Aquelles famílies, aquelles llargues tradicions, Florian, de 4 generacions sou vosaltres de pescadors, doncs aquí també, en el món de la carnisseria, empreses centenàries. Estic parlant de la carnisseria Can Dols, no em sé trencada sinó amb Z, i la carnisseria Xarcuteria Figuerola. Llarga tradició i èxit, i es mereixen un aplaudiment a aquesta continuïtat i, evidentment, al producte ben fet. Mestres, moltíssimes gràcies, que vagi bé. Xavi. Ha lluït molt, l'Espartac. Tot i que plogui, ha lluït molt. I això que et vagis movent pel poble sota pali, això està molt bé també, Espartac, perquè et dona com una categoria. Sí, però sap greu. És que també m'emprenya la carpa, perquè jo soc d'aquests que si plou, plou, tu. Mireu el cel. Els hi podem ensenyar el cel? Sí. Clar, mullarem les càmeres. Clar. Tenen un objectiu les càmeres. Mira, van arribant aquests núvols enfosquits. Tot i així és bonic igual. Que fan por. Espartac, de veritat. Sí, saps què? M'agrada mullar-me, però ara, si m'ho permeteu, també descobrirem una mica. Continua tu, Xavi. Vinga, demà ens veiem, a veure si hi ha més sort. Fins ara! Adéu, gràcies per haver-nos seguit una tarda més des de casa i gràcies al nostre públic, que avui són les dones de Roquetes del Baix Ebre. Moltes gràcies per haver vingut. Us esperem demà. Que vagi molt bé. Adéu.